Es pot saber on cony és? Preparat? Endavant. Connecta'ns. Gràcies. On és la Terra? Ho hauries de saber. No és el nostre sistema. Escana. No pot ser. Contacte amb control de tràfic. Aquest és el remolcador comercial Nostromo. El nostre número de registre és l'1809-24609. Em capteu? Remolcador comercial Nostromo sortint del sistema Salomó. Em sentiu? El nostre número de registre és l'1809-24609. Espero resposta. Res. Insisteix. Control de tràfic de l'Antàrtida. Em rebeu, Antàrtida? Canvi. Ja ho he trobat. Aquest és el remolcador Prop del reticle Z2. Encara no hem arribat als límits. És l'1809-24609. Control de tràfic de l'Antàrtida. Què diantre hi fem Rebeu? aquí? Canvi. Què coi has dit fa un moment? No és el nostre sistema. Ja ho sé. T'has fixat que no hi baixen mai, aquí? I aquí és on es penca, no? Esclar, és per la mateixa raó per la qual cobrem la meitat. Creuen que el nostre temps és el seu temps. Sí, però... La mateixa merda de sempre, són ells qui manen. Sí, però jo penso que si no baixen aquí és per culpa teva, no tens personalitat. Això sí que és un Ens problema. deuen voler dir alguna bestiesa. Segur. Escolta, aquesta és la meva cadira. Aixeca't. Sí, esclar. Gràcies. Ho sento. Què passa, nano? Doncs... potser alguns ja sabeu que no som a casa. Només a mig camí. Què? La mare ens ha interromput el viatge de tornada. Per què? Perquè està programada per fer-ho si es donen certes condicions i s'han donat. Quines? Sembla que ha interceptat una transmissió d'origen desconegut. Ens ha despertat perquè ho comprovem. Una transmissió? Aquí? Sí, Quina mena de transmissió és? un senyal acústic que es repeteix a intervals de 12 segons. Un SOS? No ho sé. Humà? Desconegut. Bé, i què? Quina Segons l'apartat pregunta. B2, tenim No l'obligació... m'agrada haver-ho de dir, però això és una nau comercial, no és una nau de rescat. Exacte. El meu contracte no parla d'aquests serveis. Ara que si em diuen que m'ho pagaran, aleshores ho faré amb molt de gust. Exacte. Vols Té callar? Hem de discutir Parker? la qüestió de la prima. No ho tenim... Escolta, podríem parlar de la perdona, prima? que puc dir una cosa. Parlem del problema de les primes. Hi ha una clàusula al contracte que especifica clarament que tota transmissió sistematitzada que indiqui un possible origen intel·ligent ha de ser Però investigada. no No sabem vull si és saber res. intel·ligent o no. El càstig... Jo vull tornar a casa. Vols escoltar el que diu, Parker? El càstig és la pèrdua total de les comissions. Res de res. Ho has entès? Home, esclar. El localitzarem. Sí, som-hi, eh?